propietat fins llavors, i aquesta és la part que s'enderroca. Per tant, són unes 1.200 cases, són més o menys 4.500 persones que perden la casa sense cap tipus d'indemnització. I aquí veieu els principals edificis, els que destaquen és l'Arsenal, que és el Parlament, i també els que més destaquen són aquests dos edificis que també queden en peu, que és la Capella i el Palau del Governador. El seu plànol, ell preveu tota la forma que coincideix amb el que tenim avui, però amb algunes diferències. Podeu veure que al mig ell no preveu que continuïn els edificis de l'antiga Ciutadella. Tot això en el seu pla s'enderroca i aquí hi ha un edifici gran al mig, un palau que és un palau d'exposicions. I qui vota en aquest projecte, llavors ell arriba a l'alcaldia i ell promou aquest pla un altre cop i avança. I aquí al principi dels Guativitantes, que es construeix l'hivernacle, l'ombracle i el museu, també molts altres, i també la cascada monumental. You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but how your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet. You take your aim. Far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Cut me down, but it's you who have further to fall. Ghost town, haunted love. Raise your voice, sticks and stones may break my bones. Talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, ricochet. You take your aim.